primera hora, amb el que els pesi alguns, i començo amb una cita de Juan Ignacio Zoido, que diu en seu del Parlament Europeu el 19 de setembre del 2021: és inacceptable que els governs utilitzin aquestes eines, Pegasus, per espiar periodistes en lloc de terroristes i ho facin per perseguir opositors polítics en lloc de narcotraficants. Això tan escandalós és el que pensa l'exministre d'Interior del govern del PP. Avui sí, evidentment avui calla, perquè quan els periodistes i els opositors polítics són independentistes se li ha menjat la llengua al gat. Però sí que voldria que reflexionessin amb aquestes paraules de Zoido i d'altres que hi ha d'eurodiputats del Partit dels Socialistes, perquè al marge de les legítimes diferències que tenim en com ha de ser el futur del nostre país, diferències inclús en com hem de decidir el futur del país, vull pensar que en aquesta cambra, potser no tots, després de sentir algunes amenaces, però la majoria de nosaltres ens volem demòcrates. I els que us autoanomeneu constitucionalistes sou els que hauríeu d'estar especialment escandalitzats, perquè nosaltres ja fa molt de temps que denunciem que l'estat espanyol té debilitats. Però hauríeu d'estar escandalitzats per un espionatge que és il·legal, que és massiu, que ha traspassat les fronteres de l'estat espanyol, que afecta a 6 països de la Unió Europea, perquè la Constitució que tant defenseu és precisament la que hauria de protegir els drets dels que se'ns han estripat. On justifica la Constitució espanyola que els drets dels independentistes catalans, que els drets dels que pensem diferent del govern de l'Estat poden ser violats i suprimits? On diu la Constitució espanyola que evidentment se'ns ha d'espiar il·legalment? I sí, perquè aquesta és una causa contra l'independentisme, perquè a la llista de les 65 persones tots som independentistes. Però això no és menys cert que això també és una causa que afecta a tothom, perquè aquestes coses se sap molt bé on i com comencen, però no se sap on acaben. Senyora Parera, senyor Bou, senyor Guilarte, senyor Collboni. Perquè aquests tipus de crims no s'hi val posar-se de perfil, no val barrejar amb altres debats. Si volen tenir altres debats, tinguem-los, cap problema. Però el que sabem fins ara és prou greu per obrir els ulls de tothom. En el cas Pegasus estem al mateix nivell de Marroc, de l'Aràbia Saudita i de Mèxic, entre d'altres. I potser vosaltres no coneixeu el que és el New Yorker, però segur que coneixeu el que és el YouTube i podeu anar a buscar al YouTube els casos similars que s'ha fet per perseguir la dissidència en aquests països. És un cas d'espionatge massiu, és un cas d'espionatge il·legal. I és en l'interès de tothom saber qui l'ha orquestrat, qui ha participat, quan ha costat, d'on han sortit aquests diners, qui té la informació i qui ho pot tornar a repetir, perquè d'aquesta manera sabrem quants delictes hi ha, quants responsables n'hi ha. Al govern municipal també ens hi adrecem, perquè més enllà del que hem votat, més enllà de les peticions que es facin a Madrid, volem que estiguem des de l'Ajuntament de Barcelona a la mateixa alçada que la Generalitat de Catalunya, que el Parlament de Catalunya i que el Parlament Europeu, que hi ha més d'una dotzena de persones, barcelonins i barcelonines, que han estat espiades, que han estat atacades amb el Pegasus. Com a mínim hi ha aquestes persones. Perquè l'espionatge s'ha dut a terme mentre el senyor Maragall i jo hem sigut regidors, som regidors d'aquesta casa. I perquè d'aquesta manera s'ha posat en risc totes les comunicacions de tots els que formem part d'aquesta casa, de regidors, regidores, però també de tècnics i de tota la ciutadania amb la qual el senyor Ernest Maragall i jo ens hi comuniquem de manera diària. I per tant també demanem que l'Ajuntament, en l'exercici de les seves competències, i si cal que hi vagi més enllà, que ja ho fa amb altres temes, faci el mateix que el Parlament de Catalunya, que el Parlament Europeu, que la Generalitat de Catalunya, que posi a disposició de tothom que ho desitgi la possibilitat d'analitzar els seus dispositius mòbils, perquè després de veure la llarga llista de 65 persones, la transversalitat d'aquesta llista, segur que n'hi haurà més i tothom pot haver estat víctima. I finalment, demanem que els serveis jurídics de la casa de l'Ajuntament es posin a disposició dels equips d'advocats que fa mesos que treballen, que presentaran querelles en nom de tots i cadascun dels afectats, que facin el mateix que la Generalitat i el Parlament de Catalunya, que s'estan preparant desenes de querelles a 6 jurisdiccions, a Espanya, a Bèlgica, a França, a Alemanya, a Suïssa, a Portugal,
que crec que ara de fet estan presentant part de l'estratègia, querelles contra l'empresa i seguint el rastre també contra qui se'n derivi responsable d'aquestes investigacions. Gràcies.